abans d'acabar cada sopada, cada 11, l'últim pas sempre és el relleu i conèixer i anunciar el poble que serà el proper organitzador del sopar de cada 11. Dir només, molts dels que abans deia el Jordi, escolteu, no parem i cada mes, cada 11, portem 38 o 39. Quan començàvem això era gairebé impossible, era impensable. De fet, jo crec que ningú, absolutament ningú, es va poder imaginar mai que aquelles 200 persones que ens vam reunir a Sant Martí de Tous al cap de 3 anys i pico estaríem avui reunits amb més de 100 persones. Ho dic perquè ho posem en valor, ho hem de posar en valor, i de fet l'altre dia quan va venir TV3 a fer una filmació era perquè és una experiència única a Catalunya. O sigui, no hi ha cap altre moviment que hagi aconseguit que únicament a través de Twitter es generi una plataforma que sigui capaç de no fallar ni un sol mes, hivern i estiu, durant 3 anys, intentant portar aquesta petita flama al llarg dels municipis. Però és veritat, que ja ens comentàvem amb la Míriam, que tot ha anat tan ràpid que els plantejaments que nosaltres ens portàvem quan vam començar el 2012 han quedat àmpliament superats. I aleshores és veritat també que en els últims mesos hi ha hagut gent que ens ha vingut i que m'ha vingut a fer reflexions sobre com han de continuar els cada 11 cada mes, en el sentit de que l'objectiu evidentment era passar una jornada doncs, molt amable i divertida, però hi havia un objectiu bàsic, que era a cada municipi aconseguir el màxim de recolzament d'aquells nous ciutadans que això encara no ho tenen clar del tot, perquè al final reunir-nos els que ja som sempre convençuts doncs està molt bé per passar-nos-ho bé, però aquest no era l'objectiu de Piolades a la Fresca. L'objectiu de Piolades a la Fresca era aconseguir que cada municipi vingués, si pot ser l'alcalde, si pot ser l'ANC, però que vingui la penya ciclista, que vingui el grup de sardanistes i que vingui el grup andalú de no sé què. Perquè han de veure que la independència és això, que la independència és tot aquest grup de gent tan heterogènia, amb un respecte total per tothom, perquè aquí tothom votem coses diferents, però que tots tenim una gran il·lusió, que és aconseguir poder decidir el nostre futur. Dic això perquè queden molts 11s cada mes encara, i en aquests moments en tenim 2 de programats, que és el del mes que ve, que ara el direm, i un altre mes més enllà. Però, clar, no és tan fàcil tampoc que cada mes hi hagi doncs una persona, un grup, que vulgui o que pugui o que li faci gràcia o que tingui capacitat. Fem-ho córrer perquè estaria bé que no haguéssim d'anar, com alguna vegada ha passat, una setmana abans a veure qui organitza un, perquè, bueno, porta una mica de feina, tampoc excessivament. Per tant, traslladeu als vostres amics, a les vostres amistats, intenteu transmetre aquesta cadena que hauria de ser la transmissió de cada 11, que aconseguíssim que d'aquí aquests 18 mesos posem entre cometes, tant és que siguin 16 com 20, en aquest sentit vull dir, tant de bo fossin menys, però en algun moment o altre hi haurà d'haver-hi la votació definitiva. I aquesta votació definitiva, senyors, no es pot perdre de cap manera. Però no es pot perdre de cap manera. I per tant ens queda molta feina per eixamplar la base. I aquí és on nosaltres volem posar un petit granet de sorra. Per tant, feu aquesta tasca perquè a vegades ens trobem en què ens és difícil a veure on trobem un municipi més per organitzar un cada un. I ara sí, doncs ja està i acabem. I normalment sempre ve a recollir la torxa que simbòlicament hi traslladem, però avui la mecànica no quàntica, sinó automobilística, ens ha fet una mala passada. La Carme, el Mogaten, que segur que tothom la deu seguir, és l'organitzadora del proper 11 de cada mes. Ens acaba d'enviar amb la Laura i a mi un missatge fa una horeta que tenia el cotxe a l'autopista parat des de feia una hora i que la grua se l'emportava un altre cop cap a casa. No ha pogut venir al sopar, no ha pogut venir a recollir. La Carme i els seus companys organitzaran el pròxim sopar de cada 11 a Alella.
vegada teníem que donar la carne, però no, això ho guardarem. Ens la quedarem i la guardarem. No, li portarem a l'11 a l'Ella. Us esperem a tots el proper 11 a l'Ella. Bona nit.